Bon Nadal, som la Gisela Guitart i la Maria Ten, actrius, creadores i supervivents del sector cultural. i esteu escoltant Nari-Nan! Especial Nadal. Ui, hola, ens estàvem preparant. Val, a veure, jo avui, com que fem un episodi especial de Nadal, he dit, va, Gisela, fes festeta, que fa dies que no els hi fas cap sorpreseta. Ai, quina por. Total, que us porto una cançó. Però cantaràs? M'estic morint de vergonya. O la recitaràs? No, la cantaré, Ah, la cantaré. Llavors, maraques, perquè no... Bueno, no hi ha Pressupost pressupost. Nari-Nan. Exacte, però són... Exacte, he dit? Exacti. Abans i... estrelletes. Sí, de Nadal. Perfecte. Començo. Estic nerviosa. Però què hem de fer? Porta tota l'estona dient que està nerviosa per la sorpresa de Nadal. A veure És com quan et prepares el poema de Nadal, que t'has de pujar a la cadira, saps? Hi ha totes les... Bueno, no t'aixequis que sortiràs de plano. Em decapitaré de tot. Va. I... Quan arriba el desembre, fum, fum, fum. Quan arriba el desembre, fum, fum, fum. Els actors tots despertem amb mil feines que no entenem. Fent de rei o de follet, segur que estic ben geladet. Fum, fum, fum. El vestuari fa patir, fum, fum, fum. El vestuari fa patir, fum, fum, fum. Tot fa olor a naftalina, la perruca és pura ruïna, la barba és d'un vell pessebre i el nen diu, no ets del de sempre, fum, fum, fum. Al carrer hi fot molt fred, fum, fum, fum. Al carrer hi fot molt fred, fum, fum, fum. Els llums no van, el micropet, el regidor fa de profeta. Somrieu que això és Nadal i no pots tenir cap mal, fum, fum, fum. No, estic. Al gener torna la calma, fum, fum, fum. Al gener torna la calma, fum, fum, fum. Diuen pagarem al març amb un somriure, un xic fals. El seu costa d'arribar, però som màgics, fem somiar. Fum, fum, fum. Molt bé! Ei, doncs sí que te l'has currat, eh? Has vist? I amb 4 estrofes. La Maria ja s'havia cansat abans. No. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Molt bé. Que no, que Déu-n'hi-do, quin I esforç. s'ha escrit quan havia d'allargar, arribar a... Perquè sapiguessis que havies d'allargar. M'he fet xuleta, perquè això ho he escrit aquesta tarda i, òbviament, de cop, no la volia liar amb una cançó que em representa que ens la sabem de memòria. Val? Per suposat. No. O sigui, dic la de veritat, la del 25 de desembre. Vale. La Maria fent... Sí, ens la sabem de Sí, memòria. hem quedat amb la Gisela, ens l'hem estudiat. Ells no la sabien. Doncs amb aquesta gran actuació crec que queda clara... Bueno, si ja l'hem dit, la temàtica, de fet. Quina calor, m'acaba d'agafar amb aquesta història, de veritat. Ja t'estàs imaginant amb la llar de foc, Sí. amb el caldo a la Jo també tinc calor, panxeta. dels nervis, de cop. Bé, passem a la nostra convidada, per favor. Passem al càsting. Sí. De Gotomés, oficialment. No. Ah, vale. És M'ha que tu semblat bé. estaves com passem... I com que has començat ja t'he mirat. Una autoritat. Passem al càsting. Podríem dir que la nostra convidada d'avui és de les nostres, ja que no s'està quieta esperant que la truquin, sinó que si fa falta, es munta una companyia i es posa a crear. El 2021, Iuhu. amb sí a les llunàtiques, va tirar endavant Low Level Panic, no sé si ho he pronunciat bé, em fan que sí amb el cap, obra estrenada a la Sala Fènix. Actualment és integrant de la companyia L'Arsènica Jove, amb qui han estrenat Feudal, de Pau Miró. És una actriu defensora del teatre fora de Barcelona Quilòmetre zero. i implicada amb la vida cultural de la seva ciutat, que veig que és seva ciutat adoptiva, que és Granollers, perquè ella és de Cardedeu. I ho vol reivindicar perquè la Juliana Canet no sigui l'única de Cardedeu, per favor. Exacte. Li encanta viatjar, porta sempre unes ungles espectaculars, no sé si avui les porta o no m'he fixat. Avui no. I viu el Nadal amb una intensitat que a vegades la supera, però sempre amb molta, molta, molta llum. Molt bon dia, Aida Moré. Uau! Ostres, lo de les ungles, de veritat. Que fort. No és una cosa que m'encanta, soc superfriqui.
I també és molt símptoma de quan estic com bé i, per tant, he tingut el meu temps, la meva energia, el meu espai per dedicar-hi, les porto pintades perquè me les faig jo. Això vol dir que estàs te les venint fas tu, avui, a més. que no estàs bé avui? I si avui no les porto pintades és perquè aquest trimestre està sent molt atrafegat, molt intens. I té a veure també amb el Nadal, òbviament. Val, o sigui que podem saber una mica l'estat d'Aida Moré mirant-li les ungles. 100%. Sí. M'encanta. I no sabia que te les feies tu. O sigui, si mireu el seu Instagram veureu De tant que en són tant, increïbles. Sí, penjo, sí. Uau, sí que en saps. Doncs benvingut a aquest especial de Nadal de Narinant. Moltes gràcies, m'encanta el Nadal. Cal dir, primer de tot, que no és apte per escoltar amb infants que creguin en la màgia del Nadal. Així que si hi ha roba estesa al vostre voltant, poseu-vos auriculars o escolteu-lo més tard, perquè no volem espatllar la infantesa de ningú, no ens volem sentir responsables. No, però he de dir que havent dit això, Que considerada... si hi ha un infant que ho ha escoltat, ja li hem espatllat la màgia, perquè ara dirà, ostres, i per què no ho puc escoltar? No, home, no. Això és fent els pares, ara que justifiquis... Ara ja la pilota a l'altre terrat. Està estupendo. 100%. Doncs entrem entre cametes? Entrem entre cametes. A veure, Aida, t'hem portat perquè tu tens un personatge molt important ara en aquest Nadal, que és la patja Llum de Granollers. Sí, soc. Sí. Fans. Val. Com se't va presentar l'oportunitat de fer aquest personatge? Doncs va ser, i em sap greu dir-ho, però és la veritat, per omplir una mica la quota de dones a... Sí. A la cavalcada. Sí, una sí que és mica veritat que hi ha molt de que es mascle. necessitava figura també femenina. I... Que els hi demanaven que hi fos, vamos. Clar, a mi això, vull dir, ho estic dient, jo aquí ja l'estic soltant i començo bé, perfecte. Però una mica era aquesta inquietud, aquest neguit de, ostres, hi ha els 3 Reis Mags i a més a Granollers hi ha 2 patges importants d'allà de la ciutat, que són el patge Gregori, el jefe, diguéssim, i el seu acompanyant, en Picarol, i clar, era com molt, ostres, què tal si fem una repensada i incluïm un personatge que sigui femení? I llavors va venir a partir d'aquí i ho van lligar, jo crec, molt bé amb la figura aquesta que faltava, que tingués més implicació el que és l'encesa i de portar la llum a la ciutat, i llavors doncs, la patja Llum va entrar per això. I quants anys fa d'això, quan va ser que va entrar? Estem parlant d'ella com en tercera persona, Bueno, aquest personatge. Sí. Va ser 2021, o sigui, primer any amb mascareta. Ah, uau. Sí. Va ser bastant fort i... Bueno, jo vaig al·lucinar perquè no tenia com... O sigui, anava amb zero expectativa perquè realment, o sigui, allà el patge Gregori és tant el rei del mambo, o sigui, tots els nens i nenes de totes les escoles i això... L'adoren, li fan dibuixos, cartes, el criden pel carrer, o sigui, és conegudíssim. I clar, era com, òbviament, personatge nou, també una noia que només ve, només porta la llum, no tenia com cap expectativa de res i vaig al·lucinar tant. Aquell primer any a la cavalcada, tothom, o sigui, molts nens i nenes cridant llum, llum, i dic, ostres, allò de, saben el meu nom? Soc jo! Sí, i va ser molt fort, i va ser molt bonic, i ja vas engegar com de, uau, moltes gràcies per la benvinguda, i més, sent un any tan dur com va ser aquest de les mascaretes, les distàncies, un recorregut especial, el campament també es va com diluir. I per què tu? O sigui, vale, d'acord, volíem posar una dona a la cavalcada. Per què? Clar, l'Aida Moré, no? Perquè jo portava molts anys fent de gregorina, que és una altra categoria de patges allà, que són els patges encarregats d'anar a les escoles, i llavors fas de contacontes. Vas a totes les escoles de Granollers, o al 80%, i els cursos de, actualment, I3 i 5, Jo és que em perdo amb això, jo em vaig quedar amb P3. Bueno, els més petitons... Ara és el mateix, però en comptes de P3 se diu I3. Sí. Els més petitons, doncs, se'ls explicava el conte de la pols màgica, què era, i els hi reparties la pols màgica. I llavors jo vaig estar fent, no sé, potser 3 o 4 anys o 5, ja ni me'n recordo, feia aquesta figura. I
I llavors, doncs, clar, ja hi estava dins, perquè només érem 3 persones fent els contacontes per totes les escoles. I érem 2 nois i una noia. Llavors clar, havies de sí. ser I tu, llavors, clar, van dir, ostres, és que ja va anar lligat. Però clar, entenc que llavors, per el que acabes de dir, que ja estaves dins d'aquest circuit d'actors i actrius que treballen per Nadal. Sí. Abans de fer de patge de... Sí, no, bueno, clar, no. O sigui... I no et reconeixen els nens o les nenes? No. De moment, sempre pateixo, sobretot per aquelles dates. Però no, perquè clar, els meus companys són nois i porten barba i llavors quan fan de personatges treuen la barba o inclús porta ulleres al personatge i no passa res. Però clar, jo pensava, ostres, però és que realment te n'adones que els nens i tan petits, o sigui... Estan encegats per la màgia. Sí, i veuen el traje més que res, no? I llavors, clar... Però el que deies tu de Feines de Nadal és que sempre, vull dir, abans d'això ja feia... O sigui, quan més època estudiant o així, feia el campament també a Granollers. Vull dir que sempre hi he estat com dins, tant treballant-hi com fent-hi d'extra, o al principi que ho feies com més d'estudiant, de voluntària o així, feies altres papers o figuració Sempre t'ha agradat treballar per Nadal. Sí, vaig començar així com de divertit amb les amigues i companyes de professió d'allà i al final va ser com, no només m'agrada, sinó que és una feina, o sigui, tens feina segura i remunerada força bé. I llavors és com temporada alta de feina per les actrius. És un bon moment de temporada alta. Com moments pic, no, l'any? Sí, és pico. A veure, un moment, a pico, però sense dir el que cobres, però tu amb això, amb aquests ingressos, pots sobreviure desembre i gener? O sigui, quins mesos pots sobreviure? O és només per... Saps? O diem que està ben pagat perquè per les hores que hi són... Exacte. Sí, està ben pagat per les hores que... O sigui, està més ben pagat que un bolo normal de teatre? 100%. Ja està. Sí. Tu? Sí. Quan has fet alguna vegada fàbrica? I tu? De regal? I tu? Tu Ja què? vas deixar el tio i tu? No? Això et podies viure... Te cobria desembre, per exemple? Potser No. desembre i gener no, però No, desembre? no. Perquè tu sí que et passaves moltes hores. Però era campament, és diferent. O sigui, és diferent tenir un personatge, entenc, Ja. no? Sí. Una val. cavalcada, entenc que es paga més, perquè també fas el Bueno, personatge... hi ha Sidney cavalcades que són voluntaris. Michael. Sí, la del meu poble, que també l'he fet molts anys. Sí, Però, clar, a entenc que Granollers les ciutats grans- O sigui, són professionals i actors i actrius, els patges i això, però tota les... El seguici, no? Sí, els La adolescents. comitiva Jo tinc aquesta, les llumetes que acompanyen la meva carrossa. Aquestes nenes són d'associacions o entitats de cultura popular de la ciutat i vull dir, no tenen cap paper d'acting ni escènic, per tant, vull dir, són voluntàries totalment. Doncs molt bé. Aquest Nadal entenc que tornaràs Sí. a portar la llum a Sí. Granollers. No, això és el bo que... Ho faràs tota la vida? Clar, és un paper que realment... Clar, com que jo sóc la primera que ho ha fet, perquè, per exemple, el Gregori sí que hi ha hagut, de moment, 2. Ara està el segon actor Perquè ja teníem 80 anys, pobre. Quasi, no? Però la llum, clar, he sigut jo la primera i és una mica... Sempre em motiva perquè dic, és que és feina 100% fixa, o sigui, és el més indefinit que tinc, perquè fins que jo digui prou, que tampoc volem fer aquí un tap generacional, per tant, arribarà un punt que jo diré... Fins aquí. Et cedeixo al paper i fem la transformació i tot això. Però sí, aquest any un altre cop. I hi ha... O sigui, és com, yupi, bien, perquè és feina, però alhora és com, una altra vegada. Quina mandra. Bueno, depèn, perquè ella si només... O sigui, tu quins dies surts? No, clar, jo faig 2 jornades de campament, el dia de l'encesa i el dia de la cavalcada. Vull dir, realment, el Ja dia de que no l'encesa és espectacle, el dia de cavalcada és cavalcada i 2 dies... El més dur sí que és el campament, El campament, que i es són fa 2 dies. farragós, perquè són moltes hores i tot això, però, per exemple, sí, és una feina que és, en aquest cas a Granollers, és com més agraïda, perquè també he estat fent campaments, per exemple, a l'Hospitalet de Llobregat, que eren 2 setmanes, i estàs allà dintre la fàbrica fent de cartera, rebent els nens, no sé què, d'escriure la carta, tots junts, i aquí eren que moltes més hores, i això sí que era només Aida són diners.
perquè la màgia del Nadal Bon Nadal! s'aguanta Ai, de 2 son diners. dies, Exacte. Però potser però set ja no. i repetir el mateix, És i el més que anava a tot el dir. rato amb la sonrisa i tot això, i arriba un punt Sí. que, bueno... Que el primer hi dia ha fa nens i nens. il·lusió. Hi ha nens però... i nens. No, també, vull dir, i famílies i famílies, vull dir, és que clar... Som I més que al els final, pares. quan estàs ja 8 hores fent una cosa, No és que pots ja no més. pots més. No. Sí, I a més, quan es repeteix moltes... I a més, aquestes coses que són cícliques, no? Sí. Que de vegades... Tu també ho passaves com a la fàbrica, que era com... T'entrem nens nous, Sí, o sigui, que estic t'entrem dient nens adéu, nous, no? estic dient adéu als I ja anteriors i entren- llavors ja entres per un forat que no saben per dir hola! I tornes a repetir. O sigui que al final te repeteixes en bucle. A mi també m'ha passat alguna vegada... Et tornes loca. No era ben bé una fàbrica de joguines, però semblant, que el tercer, quart, cinquè cop que repeteixes estàs com que s'acabi ja. Què era? Era com una cosa que es van inventar en un poble, que era com el poble on vivien els tions. Ah, sí, això era el Penedès. Sí. Que passaves a prop de casa meva. Sí. Ja no ho fan? Que guai. No ho sé. Jo no ho faig. Pot ser que ho continuï A més, el fent teu en el era poble. completament al carrer, o sigui, tu sí que em A deies... més, passava molt de fred. S'havia comprat unes... Va anar a Ai, la farmàcia i es va comprar unes enganxines d'aquestes de calor. Ah, Sí. és que Tu depèn... passes fred? Clar, jo quan faig campament també he estat moltes hores fora. Bueno, i la cavalcada ja ni te cuento. Clar, la O sigui, cavalcada. hi ha hagut... Recordo, crec que va ser fa 2 anys, va ploure, però allà o sigui, no es va anul·lar. I, òbviament, no portaràs un paraigües perquè és que trenca la El mà. paraigua I però llavors què? I, no, Tota o sigui, empapada comences d'aigua? així i acabes com un gos mullat. I no, o sigui, és de les més xungues que recordo. O sigui, va arribar un moment que és que ja ni notava l'aigua, o sigui, era com... Però no te tornes- tremolaven les mans i tot de fred? Sí. Bueno, i clar, bueno, és que tot això perquè res és impermeable, totes aquestes Ah, robes és veritat. com més de tela, I això no els hi va fer disfressa. pensar pel següent any... Clar, hi ha hagut anys que si la pluja, o sigui, si ja l'avís tenen preavís de pluja o la pluja més forta o el que sigui, ja s'adapta al pavelló o sí, alguna cosa al així, Teatre oi? Auditori de Granollers i allà es fa la rebuda de cartes amb els Reis i tal. Però aquí va ser com, comença amb xirimiri, però clar, va ser una pluja constant, que no era una tormenta, òbviament, Val. però allò estava va allà. calant, sí, calant. i acabes, i les plomes, bueno, va ser... Ai, Déu. les fotos allà que dius, ostres, quina cara de gos Quina mullat. paneta. Sí. Us he de dir que pel fred, gent, oients, escolteu-me bé, A veure, heu de comprar llana marina. això no ho he escoltat mai a la Llana vida. marina. Jo Què vol vaig dir, que tenir un porten els mariners? Un col·lega... No, Merino, jo també no? estava pensant, sí. no, és un tipus merino. d'ovella. Sí, és que crec que en castellà és lana merino. No? Bueno, jo li dic marina. Marina. Deu ser merino. Llana merino. Igual, merino, merina. M'heu entès. Sí. La qüestió és, en venen botigues d'esport, que no cal que sigui 100% llana merino perquè és molt cara. Llavors, I pica? 24%, O- no pica gens, 24% o 35% ostres. ja va bé, però us ho dic de veritat. Però això que és com una tèrmica de l'Anna Merino? Sí, d'aquesta? però transpira. Llavors, no fas tuf. I us ho Clar. dic... No, és important. Bon és important. tip. Sí. Si estàs tot un dia parlant en un campament. Perquè jo em vaig anar de viatge a un país molt fred i em van sí dir... que m'ho vas dir. Sí, i un col·lega del sector, que en aquell moment estava treballant a una botiga de roba, em va dir ens han parlat d'aquesta roba que tenim en aquesta botiga que es diu Llana Merino, tu compra't això que no passaràs fred i va superbé. I funciona. Funciona. Només vaig portar 2 parells de mitjons en un viatge de 10 dies i feien olor a roses. Hòstia, uau. quina I bona no olor te vaig fan passar els fred. peus, per molt l'Anna Merino. No, Llana Merino a la vida. Bueno, després d'aquesta... Sembla un anunci, això. Publicitat. Patrocina'ns, l'Anna Merino, qui Per favor, Laura o sigui, Merino. patrocinador del una capsa sencera de Llana Merino, sisplau. Espero que ens ho enviïn. Sala Siconi, envieu-nos-ho. Bueno, podem procedir, Maria. Ai, ens marxarem una mica del Nadal, després tornem a Nadal, perquè fa un temps que has decidit com deixar de callar i indignar-te públicament amb alguns vídeos molt realistes a Instagram explicant, tant com reivindicant doncs, que la cultura existeix més enllà de Barcelona, com també reivindicant de vegades com reivindicant, protestant o denunciant situacions precàries que ens trobem moltes És molt actrius. narinanta. Exacte. Narinanta. Sí. Per què vas començar a fer aquests vídeos? Va ser causa d'indignació? D'on va sortir? Sí. A més, te'ls curres molt. O sigui, real, busqueu-la a És veritat, Instagram perquè és com... Sí, Quins muntatges. en faig pocs perquè porten a darrere... Bueno, vosaltres ho sabreu, no?, fent tot això, però, clar, el guió de dir les paraules adequades i perquè s'entengui, sobretot,
per la gent que no és del sector. Perquè, òbviament, la gent del mundillo doncs, em recolzarà i segurament, si no són dels pocs privilegiats que hi ha, que s'hi poden dedicar i cobrar superbé i tal i qual, diran, ole tu, però és que, clar, perquè el nostre sector funcioni, qui ho ha d'entendre sobretot és el client i, per tant, la persona que ens contracta, siguin ajuntaments, biblioteques, centres cívics, o sigui, programadors, whatever. Llavors és com... A veure, com us ho puc explicar? Perquè a vegades m'hi trobo com amb les meves amigues de tota la vida del poble, no? Que dius... Clar, em parles i t'indignes i elles, clar, et recolzen i, ostres, vaya putada, perquè et veuen frustrada i neguitejada, però no ho acaben d'entendre. Llavors, clar, quan els expliques amb els exemples de no, doncs jo això ho cobro, jo treballo avui, però ho haig de... Com? I dic, doncs sí. I llavors, com donant exemples en un vídeo, parlava, ostres, quan tu vas al dentista o compres el pa, no li dius, mira, t'ho pagaré en 3 mesos, no? O una cosa, o hi ha coses que les pagues amb antelació, inclús, i hi ha coses que les pagues o al moment o al mateix mes, però això d'esperar-te un plaç màxim de 90 dies és que és per tornar-se boig, i més en la societat capitalista que vivim, que tot és... O sigui, tot ho has de pagar, o sigui, a tu et paguen més tard, però tu has de pagar tot. Però els ajuntaments funcionen així. Sí, sí. Però jo crec que els ajuntaments això no només ens ho fan els artistes. O sí? Ja, jo, clar, com que ho desconec... dies a tothom. Lo dels ajuntaments és una manera de funcionar d'Ajuntament, no? Però si els ajuntaments compren unes cadires per un acte, les cadires també les paguen a 90 dies? Sí, no ho sé. L'alcalde, ja et dic jo, que 90 dies no cobra. No triga a cobrar. Qui? L'alcalde. No triga 90 dies a cobrar. No, ells a cobrar no, ells a la nòmina cada mes. Sí, clar, per això. Sí, clar, home. Ja no té cap sentit. I els que són funcionaris, clar, cada mes hi paga extra per Nadal, justament. Si són funcionaris i heu cobrat paga extra, enhorabona. Enhorabona. És quelcom que nosaltres no... Com se sent, això? Sí, què sentiu? Deixeu-nos en comentaris. Què, passem als jocs? Passem als jocs. A veure, el primer es diu Per amor a l'art. Aleshores, et donem Que poc m'agrada. Mira, és la primera a dir-ho, però és veritat. Et donem 3 opcions i tu has de dir quina faries per amor a l'art, quina faries pagant tu i quina no faries ni que et paguessin. Val? Dale. Les opcions són nadalenques. I és fer la cavalcada a la Lapònia finlandesa sense llana merino. Ostres, canvia la cosa, ara. Però allà vols dir que ho fan pel carrer? Amb trineus. És igual, m'ho he inventat. Ara m'ho estic imaginant guai. La segona, treballar en un parc temàtic nadalenc tot l'any. Ostres. O sigui, aquest parc que es diu... Com un PortAventura especial Nadal que està obert tot l'any. O sigui, no, com el parc temàtic aquest que va treballar a Hospitalet, que ha dit, tot l'any. Ostres, vale. Jornada completa. Tot l'any. De cop, sembla de por. Sí. I la tercera és només poder escoltar i cantar cançons nadalenques. Per sempre. O sigui, tot el que t'ha sortit de Si vols música, escoltar música, no pots escoltar la Rosalia, has d'escoltar... A menys que tregui un Jingle Bells. Uau. Remasteritzat. Ha sigut dur avui, la proposta. Sí. I què era? Per amor a l'art? Pagant tu o ni que et paguessin. N'hi ha una que la pots descartar. Ni que em paguessin, clarament, estar tot l'any treballant de cara al públic, jornada completa per nens i nenes i famílies, això ni de conya. Descartem el parc temàtic. Sí. I llavors ara una la fas perquè Pagant sí, tu. perquè per amor a l'art, i l'altra tu pagaries. Fins i tot pagues, Uau, ostres. Mai hem dit quina quantitat pagarien. Uf, és que pagar... Home, si és poc i Soc tens el bastant viatge a rateta, jo. Lapònia... Ja, sí. Si tens el viatge pagat, llavors... No, òbviament pagaria més per l'experiència de a Lapònia, que no per escoltar música, no pago. Si faig per amor a l'art, i cap problema, escoltem cançons nadalenques, que sóc molt fan. Sí. Quina és la teva cançó preferida? Uau! Ostres! A mi sempre que se'm ve el cap se'm ve a mi quan somrius, però no són de les Nadales tradicionals. Bueno, és de les noves Nadales. Exacte. I del Gerard? Aquella de... Quan tu vas al cel, en patinet. Aquesta no és nadalenca, no? No és nadalenca. A mi m'agrada a Betlem me'n vull anar. A Betlem me'n vull anar. Vols venir tu, gallineta, vols venir tu, ramadà. Vull esmorzar!
Sí, aquesta em sembla molt divertida. Però el patinet d'on és, doncs? Ho estaves dient en sèrio? Sí, era en És sèrio. tradicional catalana, Ah, no és però de no no és de l'hivern. nadalenca. No parla de res de Nadal, eh? És que jo vaig créixer a Hospitalet i allà... Hospitalet, no era Viladecans? Què està passant aquí? Vaig Llobregat en general. Jo rolava pels carrers. Però, no sé... Merry Christmas, I gave you my... No, Last Christmas, I I gave feel you my my heart. Però això ja de grans, quan són més grans, no? And the very next... Bueno, fa molts anys que es canta aquesta cançó. Bueno, no sé com fa. No sóc gaire de Nadal. El Ja està clar que no és de Nadal, eh? No, però és que ara l'única cançó que té al cap és la del patinet. I és compositor, aquest home. És que ara li hem trencat l'imaginari perquè ell la ubicada amb el És que jo patinet, de petit arbres això. nevats al costat... Per Nadal ho Per Nadal, cantaves. quan feia la presentació aquella de Nadal al col·le, quan tu vas al cel, tots allà... Ah, amb cor. perquè col·le a lo millor lo típic espectacle que fas a final de trimestre, Algo així. ell Cançons va cantar random. aquesta I cançó. recordo fred i panellets. No, I panellets tampoc panellets. s'han de... Vinga, ell va colant, va colant. Cada cop és Jo pitjor. cantava caramelles, això del patinet. Sí. Però era un elefant. No. No, però llavors Ja. és... Mireu allà dalt en els estels que hi ha... Aquesta és la de l'elefant. Animal que en bicicleta... Era en bicicleta, perdó. Com? Bueno, podem passar al segon joc. Ja Vinga. està. Val, el segon joc és un joc nou d'aquesta temporada, o sigui que ara ja no és nou, perquè ja Xan, portem xan, uns quants xan. episodis fent-lo. Hauràs d'escollir una carta, que són unes cartes del Dixit. També, Dixit, si ens vols enviar alguna gràcies a... Jo sóc molt fan dels jocs de taula, m'encanta. No ens Veus? l'han regalat, l'hem pagat. Exacte, o sigui De que fet, si ens vam- vols, Dixit, dignar-te a regalar-nos alguna cosa. Ens vam trobar les dues a la mateixa botiga de joguines. I sort. Jo ja estava pagant i llavors va entrar la Maria i jo la vaig mirar i la Maria estava mirant al terra i llavors em va mirar i diu, ai, venia a comprar el Dixit i dic, no, ja l'he comprat jo. Sort que ens vam trobar, perquè si no tindríem dos Dixits. Dixits ara mateix. Bé. Val, un cop tinguis la carta, l'ensenyaràs a càmera, a la teva càmera, Ah, vale, random, no la trio. i després has de tirar un dau. Val? Si et surt un número parell, d'aquesta carta hauràs de fer inventar-te així. La puc mirar, la sí, carta, sí, eh? mira-la primer de tot. Hòstia. Sí. Si surt un número parell, hauràs de crear una sinopsi de l'obra. Si surt un número senar, un espai sonor o banda sonora. I Oh, si surt uau. el número 6, Que és el bo. i segons hagi de la fàcil, però tampoc tan fàcil, hauràs de posar-li només un títol. Però de vegades escollir el títol de les obres és el més complicat. O sigui, aquest és el cartell. Sí, algo així. Mira, dona, Uau, uau, és que que mira que l'ensenyarem ja- l'ensenyarem a pantalla. A veure, com Serà algú de gestionem Nadal? això. Està gravant la càmera, Hi ha, Gerard? hi ha neu o alguna cosa? Està gravant, No, sí? no. Ah, vale. És un arbre? És que és més Ui, estranya. justament, de vegades ha sortit alguna més nadalenc. Aquesta és una mica A veure, estranya. s'està veient bé. Vigila, Gisela, Què m'estable. és això? No ho és sabem. com un arbre? És que Dixit a vegades fa coses ben rares, però jo Ara- entenc que els dibuixants... ara l'Aida ens ja no explicarà saben què fer. Vale, has de tirar el dau, Tira el Aida. dau, el tens allà. Vale. El 6. Ah, Títol de l'obra. Fàcil. Quin títol és? Aquest és el teu cartell. Ja. Ostres, és que és ben complicadot, eh? Així de primeres, però és que Pots és dir el molt... primer que et A passi més, pel cap. hem dit- No molt ha de ser bàsic. superoriginal. A més, a l'inici no ha de la de ser presentació hem dit que l'Aida és com nosaltres, de companyia, no? d'emergent, de fer... I normalment aquestes companyies estan com 2 mesos intentant triar un títol per l'obra, que és que no és necessari, o sigui, no cal. Ja, ja. Després et venen grans obres que el títol és Agost. I ja està. No? Sí, I nosaltres li donem 1000 voltes. Què? El pot petit hi ha la bona confitura i ximpum. Molt Jo crec bé. que I ximpum forma I part del ximpum és part títol. del títol. perquè l'arbre això és aquest molt- petit pot vèncer el gran i el poderós. Ah, tornem a ensenyar molt bé. això. Doncs ja està. Ja Molt bé, tenim. doncs moltíssimes gràcies. Ben rara aquesta cara. Sí. Sentim. Doncs ara sí, hem arribat al final d'aquest especial nadalenc. Desitgem que us portin molt regal als Reis. Depèn si us heu portat bé. Si no, carbó. Moltíssimes gràcies, Aida. I volia dir que estigueu molt atents a l'Instagram de l'Arsènica Jove, que és l'arsènica.jove, podeu buscar. De fet, busqueu ara mateix, que després se us passa, doneu-li follow, perquè aniran penjant futurs bolos de feudal que no us podeu perdre. Així que bons Nadal i... I bon any nou. Això. Ai, i bona vida. Ai, sí que I no ho he bones fet servir. vibres. Feliç 2026. Ei, 2026, Uau. ja aquí està el caure, eh? Heavy. En el pròxim episodi més i millor I fins llavors... ens veiem a Platea. Ja no ho dius tu? Ai, sí. 1, 2, 3. Ens veiem a Platea!